Benvinguts i benvingudes a la Cova del Foc de l'any 2017. Ens retrobem novament al Parc de Fondo d'en Peixo. Aquest any la cova l'anomenem l'Odissea. Aquest any també hem coincidit amb les dates amb Sant Pollín, que seguim apostant amb la col·laboració de l'Associació de Gastronòmica i Turisme del Prat, AGT. Gaudiu de la festa i, com bé diem a la Colla de Diables del Prat, salut, foc i que peti la plaça.
la història d'aquell valent home. Explica'm la història d'aquell valent home, Ulisses, que després d'haver saquejat la ciutat de Troia, visita pobles, veié ciutats i l'esperit engrandit i visqué molts dolors en la gran mar salada. Lent així, salva la seva vida i de la seva colla.
natin. Ya está.
Para, Pau, no entres, Pau, no entres.
tirar els botafocs de la polla, que s'ha dit. ¡Dale, Quique!